El govern ha aprovat avui un paquet d'ajudes per pal·liar les despeses d'emergència derivades de les pluges torrencials i pedregades dels mesos de juliol i agost. Són 500.000 euros que serviran per finançar tasques com les que està duent a terme el Consell Comarcal de l'Alt Urgell. Aquí, dos mesos després de les inundacions, encara hi ha infraestructures malmeses. No obstant això, s'ha destacat l'esforç de la Generalitat per minimitzar l'impacte de les destrosses en aquesta zona. La resposta de la Generalitat en aquest sentit ha sigut ràpida i efectiva. Per això és d'agrair. Nosaltres continuem treballant, s'estan fent els projectes i en aquest moment doncs, també s'inicia ja el procés de reparació de totes aquestes, malauradament, mancances que s'ha generat a partir de les riuades aquestes. D'altra banda, la Vall d'Aran i el Pallars encara esperen que l'Estat mogui fitxa i pagui els ajuts promesos. Les zones afectades alerten que aquests diners són necessaris per recuperar la normalitat i arranjar els desperfectes, valorats en més de 100 milions d'euros.